L'objectiu de la jornada de salut mental és empoderar la població en la seva autocura respecte a la salut mental, ja que entenem la salut com un global de benestar, tant a la dimensió física com mental i social. Volem també donar visibilitat que hi ha aquests problemes de salut mental i poder fer prevenció. Cada vegada hi ha més persones que poden patir algun trastorn mental en algun moment de la seva vida, com pot ser ansietat, depressió, estrès crònic. I el que volem amb aquesta jornada, des de l'atenció primària, és donar eines per poder gestionar els malestars quotidians que tenim durant el nostre dia a dia. El son és un procés biològic essencial pel correcte funcionament del nostre cervell i de l'organisme. Per això, quan dormim les hores adequades i amb una bona qualitat de la son, regulem les nostres emocions, disminueix l'estrès i l'ansietat, millora la memòria i la concentració. En canvi, quan hi ha una privació continuada del son, pot alterar el nostre estat d'ànim i s'incrementa el risc de patir trastorns d'ansietat i depressió. Quan parlem d'alimentació, és inevitable vincular-la amb tot el que és la gestió emocional i l'activitat física. Al final estem parlant sempre d'aquest tamboret de 3 potes i que si un tremola, el tamboret anirà a terra. L'alimentació no la podem desvincular de les emocions, van molt lligades. I quan tenim una alimentació saludable, és molt més fàcil que puguem gestionar aquest benestar emocional perquè realment el benestar que tindrem anirà molt més enllà. Per tenir una bona gestió emocional, un dels punts més importants serà que hi hagi un equilibri en l'organització dels àpats i que, a més, els aliments que formen part d'aquesta alimentació siguin ben saludables.